Benvinguts i benvingudes al podcast per alumnis del Tecnocampus, un espai on compartim experiències de trajectòries educatives i professionals dels diferents alumnis que han cursat els graus al Tecnocampus. Soc la Martina, encantada, apassionada de la comunicació i el màrqueting digital, i també soc alumni del doble grau d'AD i Màrqueting. Arran de la meva passió per l'emprenedoria i la creació de contingut, vaig fundar Storymakers. Avui no estic sola, estic amb en Rubén i en Xavi, darrere càmeres i so, de Avatar Studios. Així que també ells són alumnis d'audiovisuals. He de dir que tenim el plaer avui d'estar amb la Marina Codony, així que benvinguda. Moltes gràcies. En aquest espai on podré inspirar i compartir experiències pròpies. Gràcies per acollir-me. Em fa molta il·lusió. Que guai. Per poder conèixer-te una mica més, explica'ns una mica d'on vens i quina edat tens. Doncs soc la Marina, tinc 23 anys i, com bé ha dit la Martina, vaig cursar el grau de videojocs farà prop de 2 anys i doncs ara estic treballant en el sector dels videojocs a l'empresa que es diu Scopely. Genial. Segur que per arribar al punt on estem ara hem hagut de passar per un procés i una trajectòria. Així que què et va fer interessar-te pel sector dels videojocs? Bé, doncs la meva trajectòria diré que és una mica diferent de la dels meus companys de grau, perquè jo, per començar de jove, no havia sigut com una gran videojugadora, allò que tothom creix amb consoles, tothom creix al voltant de videojocs. Jo com que vaig descobrir els videojocs una mica bastant tard a la meva vida, però quan els vaig descobrir vaig entendre com la complexitat tant tècnica com artística que hi havia al darrere, i llavors com va ser un clic que em va interessar, doncs, això sembla molt interessant, vull veure què hi ha darrere d'aquestes pantalles, no? Llavors això és el que em va empènyer a fer videojocs. Perfecte, i que curiós, ja segur que tens algunes coses a comentar-nos al respecte. Des de que decidim endinsar-nos en aquest grau, quina cosa en valores de la trajectòria al Tecnocampus? Doncs a mi el Tecnocampus, la veritat és que és una experiència que em va agradar molt perquè soc una persona molt curiosa i que m'agrada fer moltes coses diferents. Llavors el grau del Tecnocampus com que em va ensenyar de tot, em va ensenyar a programar, em va ensenyar a dissenyar, em va ensenyar fins i tot a elements d'emprenedoria, d'audiovisuals o fins i tot àmbits tan com nínxols com el de recerca acadèmica en videojocs, que ara mateix és el que més m'agrada. Llavors, en aquest sentit, crec que el Tecnocampus és un grau molt enriquidor i on també hi havia molt de nivell pràctic, no? I ens empenyien a fer molts projectes pel nostre compte i emprendre pel nostre compte. Llavors és una cosa que valoro molt perquè crec que m'ha format com en molts àmbits diferents i m'ha donat una visió supercrítica de la indústria. Ostres, que bé. Sí. I segur, ja ara ens dius, que hi ha alguna assignatura o alguna cosa en pràctica que et va cridar l'atenció i que et va fer millor professional. Què en destacaries? Hi ha assignatures molt específiques, però per exemple l'assignatura de disseny de nivells a mi em va encantar, tot i que ara no m'hi dedico pas al disseny de nivells, però és una assignatura que vaig agrair molt tenir perquè va ser superinteressant, i hi havia una assignatura que molts altres alumnes no remarcarien, però era una com d'anàlisi de dades, que la veritat és que no pensaria pas jo que fos útil, però com que vaig acabar en un sector de videojocs que és bastant sobre monetització, els coneixements d'aquella assignatura que són allò com més pesats, al final van resultar ser molt, molt útils. Doncs això just ho hem comentat amb altres entrevistes, amb altres alumnis, que dèiem, ostres, això que ara mateix m'estan explicant i no li veig l'ús en un futur laboral, després arribes i dius, era tan important? Total, perquè al final vaig acabar com a la feina col·laborant amb analistes, com llegint gràfics, llegint mètriques de monetització, i llavors aquest com transfons de classe de models de dades que jo en aquell moment no en tenia, doncs al final et dona una mica més de transfons. I si anem una mica més enllà, a part de la part teòrica, què en valores o destaques de l'ambient, del professorat, dels companys de la universitat? Doncs tot molt acollidor, o sigui, entre tots els companys ens van portar superbé, i a més com que es fan molts treballs pràctics, doncs acabes col·laborant amb tothom, no? I llavors són amics de la carrera, però també és una xarxa de contactes que també t'endús per la teva vida, i amb els professors a un tracte superproper, allò de que tots els saben els teus noms, si tens qualsevol cosa, dubte personal d'un projecte, no sé què, sempre han estat disponibles, pots parlar amb els professors d'ell a tu, i això és algo doncs, que
és super important doncs, per acabar formant-te una identitat i també una autoestima, no? Com a futur professional. Estic totalment d'acord. De fet, m'agrada dir que som com una família, no? Per dir-ho així. Una mica, sí. I que, bueno, sobretot abans hem parlat en coses de salut, però que et vas formant i agafes confiança en un entorn així, que si no podria ser un altre en comparativa. Exacte. A més, et diré més, el sector de videojocs a Barcelona és com molt familiar i molt petit, i més petit del que un es pensaria. Llavors, els professors són com el peu inicial que després crea la teva bombolla del sector que hi ha aquí a Barcelona i que hi ha aquí a Espanya. Llavors, per mi és increïble perquè després als events que vas, un cop ja t'has graduat, a events que vas, conferències que vas, els professors són allà i els professors són els que et donen suport més enllà de les aules amb els anys que van passant per endavant, no? Llavors això és fabulós. Tal qual. Mentre estudiaves, mentre cursaves el grau universitari, tenies clar el que volies fer o vas anar trobant el teu camí? Et diria que no, perquè vaig començar el grau pensant que volia ser artista. Uau! Però després, o sigui, la programació em va semblar superinteressant, no se'm donava bé, però em va semblar molt interessant, i després descobrir altres àmbits que existien, com per exemple la producció. Ara a mi em fascina molt la producció, però clar, abans de començar el grau no sabia que hi havia el rol de productor, no? I això també és una cosa que es dona específicament al grau i que doncs, són perfils, no?, que són superinteressants. T'he de dir que tots som artistes d'una manera o altra. Sí, d'això estic d'acord. Ho acabem aplicant de forma inconscient a vegades. Sí. I, bueno, ara, per saber, hem cursat, no?, el grau universitari, i què se't va obrir les portes i com vas decidir, no?, on estàs actualment? Com vas arribar? Bueno, ha sigut un camí de diverses etapes, no? A l'estar a tercer, com que ja vaig començar a moure'm i tal, i vaig aconseguir com una posició de becària, de fet amb uns altres companys del Tecnocampus que van començar a crear el seu propi joc, que es diu Room Battle, per cert, és un joc molt xulo. Sí, els conec! Sí, doncs mireu-lo perquè és un joc molt xulo i són gent supermaca. I vaig estar a l'estiu fent pràctiques amb ells, de disseny de nivells, i bueno, també és una segona família per mi, són supermacos. I després, arran d'això, ja quan se'm va acabar la posició, vaig intentar saltar a una empresa que es diu Gameloft, perquè vaig veure que tenien una posició de becari d'Economy Design. Jo en aquell moment no sabia què era Economy Design, però jo vaig tirar el currículum. I ho vaig descobrir. Bueno, o sigui, sí, com vaig tirar el currículum i em vaig passar l'estiu com mirant vídeos, llegint blogs. Aquesta és l'actitud, al final. Sí, o sigui, fake it till you make it, i em van agafar. I llavors em vaig passar 6 mesos de becària, llavors em van agafar permanent, suposo que els hi vaig fer el pes, i llavors vaig entrar com el que es diu LiveOps Specialist, que ve vinculat amb el disseny d'economia, però també és bastant diferent, i llavors vaig passar un any allà, després per certes circumstàncies doncs vaig decidir fer un canvi d'empresa a Scopely, que és on soc ara, i portaré un any d'aquí poc. Molt bé, bueno, al final és que crec que és prou interessant externalitzar, no? Explicar l'experiència de tot el recorregut per arribar, no? Al final no és que vagis a un lloc i et quedis allà, sinó que, o sí, no? Pot haver-hi diferents variants, però vas agafant aprenentatges de cada lloc i vas descobrint què és el que t'agrada i el que no. Llavors, per plena curiositat, com és un dia de la Marina? Un dia a la Marina... Ara mateix una mica caòtic, perquè també estic fent un màster, llavors... Ostres! Entro a treballar com aviat a les 8 i tal, llavors em poso el dia amb els correus, amb els missatges, no sé què, amb les coses que s'han de fer, llavors tenim molts meetings, la veritat, per veure doncs, què ha funcionat a nivell de mètriques de monetització, què no ha funcionat, els canvis que hem d'aplicar... com que em dedico a LiveOps, preparo el contingut que ha de sortir, normalment parlo bastant amb producció, parlo bastant amb el que són perfils de QA, parlo bastant amb el que són perfils de Product Manager i bueno, anar fent, no? També tot és el que és el procés de treure versions d'un joc, també és el que seguim, o treure el que en diem features o funcionalitats noves d'un joc, no? Que això és en veritat el que caracteritza un joc free-to-play, que és en el tipus al que treballo. Ostres, que interessant. De fet, també veig en tu una mica esperit crític i emprenedor. Et planteges o tens algun projecte personal que vagis desenvolupant? Sí, és una mica
no té forma ni res, però... Però s'ha de començar sempre per Sí, algun lloc. exacte, és totalment passional, però a mi sempre m'ha agradat molt jugar al Minecraft, que és un videojoc de construcció de sandbox, i un dia em vaig preguntar, podríem monetitzar, o dedicar-me d'alguna manera com treure rèdit econòmic de construir en el Minecraft, i vaig obrir-me un perfil de freelance a Fiverr i vaig començar a agafar encàrrecs de gent que necessitava construccions pel Minecraft. I llavors, de tant en tant, vaig fent encàrrecs i doncs vas fent, no? Ara jo porto 3 anys fent un encàrrec així allà, no? Vas guanyant com rellevància a la plataforma i tal, i al final dona molt de goig perquè és una mica la vessant artística que dèiem que a mi m'agradava, perquè també és una mica fusió de disseny de nivells i una mica fusió d'environment art. Llavors, és com una cosa així apartada del que és la feina 9 to 5, que em dona molt d'esperit i que també m'agrada explicar aquest exemple perquè és una altra cara de la moneda del sector dels videojocs en el que realment tu et pots buscar les castanyes i dedicar-te al que realment, al que sigui que et ve de gust, perquè hi ha lloc per tothom. Que top. De fet, em sento una mica identificada perquè jo ho faig el mateix amb la creació de contingut. Genial. Així que, d'alguna forma, cadascuna ha de trobar, no?, la seva part artística que comentàvem dintre de la seva rutina. Doncs ara m'agradaria preguntar-te, actualment, no?, en el teu dia a dia, d'allò que dèiem, vaig aprendre X cosa en tal assignatura o X pràctica que avui en dia l'estic aplicant i en el seu moment no era conscient de la importància que tenia. Et diria, per exemple, assignatures com la de producció, que t'ensenyen com moltes metodologies molt superespecífiques, no a utilitzar programes superespecífics de gestió, i al final sí que és una assignatura que a molta gent li costa, però després, de seguida que vaig entrar a una empresa, ja em diuen, ei, fem servir aquest tal programa i fem servir tal metodologia per organitzar-nos, i jo, vale, ja la sé. O sigui, sé de què m'estàs parlant, no? Sé com seguir la conversa, sé com seguir la situació. I llavors, en aquest sentit, és una aplicació superpràctica o directa i jo crec que entrant de becària de nova, o sigui, tinc com 1000 casos on recordo això que m'han ensenyat a classe, ho veig com funciona l'empresa i realment és el que m'havien dit i per tant puc entendre millor i puc entrar i adaptar-me millor com a becària en una nova empresa gràcies al coneixement de classe. Totalment, la importància de la formació. Sí. Per anar acabant i per deixar com un missatge, no, a l'audiència, quin consell donaries a aquelles persones que tenen clar que volen fer el grau de videojocs o s'ho estan replantejant? Doncs et diria que es prenguessin la vida com un joc en si, perquè com he comentat abans, no? Cadascú pot buscar el seu propi lloc dins del sector i és més, tot i que si acaben estudiant videojocs, acaben en un grau, els animo a aprendre més enllà del grau. El grau t'ensenya moltes coses, però realment si tu tens un interès, tu has de profunditzar i aquestes oportunitats on tu profunditzes i on tu descobreixes el que realment t'agrada és el que al final dona peu a que et puguis dedicar al que t'agrada i et busquis les teves pròpies oportunitats. Ja sigui acabant en una empresa, que al final et diria que és la part avorrida de la història, no? Treballar de 9 a 5, o crear el teu propi projecte o emprendre, no? I doncs vull animar la gent a que sempre sigui apassionada i faci el que l'apassiona. Ostres, moltíssimes gràcies, Marina, per les teves paraules. Esperem que us hagi inspirat i que hàgiu agafat exemples reals, no?, d'experiències reals per poder prendre millors decisions cap al vostre futur universitari. Així que fins aquí l'episodi i us esperem en el següent. Moltíssimes gràcies!